Càlcul, espai, forma, mesura, estadística, geometria... Bé, en una paraula, matemàtiques. Però què tenen en comú tots aquests conceptes? Els números. I per què serveixen els números? Per mesurar. Per saber en quin dia estem. Per saber la densitat d'una població. Per saber la velocitat que va un vehicle. Per saber les talles. Per calcular. Per elaborar un calendari. Per fer una maqueta. Per respondre preguntes. Els trobem a tot arreu. Aquests són alguns dels que hem fotografiat. Els números, més enllà del seu significat matemàtic, també poden ser font d'inspiració. Són en les obres de molts artistes. I a nosaltres, quins números ens representen? El dia que vam néixer, a sisè, que som 12 nens i 14 nenes, el peu que calça cadascú, 3 porten ulleres i 23 no. Triem els números que ens identifiquen i els donem de forma més artística. Els números estan a tot arreu. Sense ells no podríem viure. Els fem servir diàriament i els utilitzem per a tot. Sense ells no haguéssim avançat tecnològicament. Fins i tot els números poden ser en l'art. Aquesta és la nostra obra, Retrat matemàtic dels alumnes de sisè.